Gràcies, presidenta. En primer lloc, també lamentar des del nostre grup que avui no podem fer una declaració institucional i, per tant, també sumar-nos absolutament en aquesta moció i a les paraules dites per la vicepresidenta. Crec que avui és un clar exemple que els drets de les persones, els drets LGTBI no són una moda, són drets humans i, per tant, que no hi ha conceptes per fer burla ni per fer menyspreu, com crec que de vegades passa quan fem algunes intervencions. I, per tant, nosaltres no ens hi trobaran aquí. Crec que ens dona la raó algunes de les intervencions que cal fer, continuar insistint en l'àmbit polític i continuar fent declaracions en aquest sentit. Entenem molt clar que allò que no anomenem, allò que no diem, no existeix, allò que no existeix no es pot protegir i, per tant, creiem fermament que nosaltres davant de l'odi tenim claríssim que no serem neutrals i, per tant, continuarem reivindicant fer polítiques que entenem que sí que transformen la realitat. Per tant, aquesta no és només una moció de compromís, com alguns volen fer veure, és una declaració política claríssima que avui ens compromet a tots, també en el nostre grup. Per tant, per part del grup socialista, cap por, cap matís i cap complex a continuar-ho defensant. Moltes gràcies.